Senyora Adolf Sant Martí, quin paperot li han tingut que fer? Estic convençut que si en el grup socialista es donara llibertat de vot, molts dels diputats, no només de la Ribera, sinó els que creuen en els posicionaments de la senyora Narbona i els que veuen la necessitat d'articular un model sostenible per al nostre país, votarien a favor de la nostra proposta de resolució. Estic completament d'acord, perquè vostès el que estan fet així és canviar la postura coherent que fins ara havia tingut el Partit Socialista en matèria hídrica. I vostès s'han plegat a la demagògia del Partit Popular en matèria hídrica. Vostès acaben de ratificar avui així que no deixen de ser un partit subordinat a lo que diu el govern central i la nova ocurrència del senyor Puigdemont. Vostès, i així estan tots els documents, fins ara deixaven molt clar que només hi havia dos objectius per al transvasament Xúquer-Vinalopó, dos objectius ratificats per la Comissió Europea en esta decisió que diu claríssimament que aquest transvasament només es finançarà per aconseguir uns objectius. I són els que estan contemplats en la directiva Mar d'Aigües. Vostè se'ls ha posat pel forro del seu capritxi. Vostè ha vingut així a fer de delegat de Madrid i a esquilmar els recursos de la Ribera per a que continuï l'especulació immobiliària al sud del nostre país. Eixa és la realitat. Estic convençut que això provocarà malestar en molts dels alcaldes i diputats socialistes de la Ribera i fins i tot en la Confederació Hidrogràfica del Xúquer, perquè vostès han tancat el que ha sigut 4 anys de posició coherent que nosaltres, de posició certament coherent, difícil, perquè tenien la investida del Partit Popular, però vostès en aquests moments han caigut en el parany del Partit Popular. Sinó que no vinguin a donar-nos lliçons ni de sostenibilitat ni d'altres coses, perquè vostès han picat concretament el senyor Puigdemont i vostès li estan fent ara el cul gros al senyor Puigdemont. Mira vostè, està claríssim que en els informes, i els tinc quasi tots, del 2006 i 2007, en tots els informes excloent taxativament que el transvasament d'aigua del riu Xúquer anava a ser per abastiment humà per aigua de boca. Vostè ha dit tot el contrari. No m'estranya que el senyor Joan Ignasi Pla hagi eixit de l'hemicicle. No m'estranya. No m'estranya, sí, i només cal veure les actes i les posicions del grup socialista en matèria hídrica que vostè acaba de canviar totalment. I en estos moments vostè ha vingut a sumar-se a les tesis del Partit Popular i vostès votaran conjuntament contra la posició que era la seva posició fins fa 2 mesos. Fins fa 2 mesos el que nosaltres hem plantejat així era la seva posició, defensada durant 4 anys, defensada davant la demagògia hídrica del Partit Popular, i vostès ara se sumen a les tesis del Partit Popular. Per això quina vergonya és. Tota aquesta faena ens ha servit per això? Tot aquest treball serà de solidaritat, perquè s'està parlant de transferir aigua amb una obra finançada per la Unió Europea, però per a uns usos que no són els que vostè ha dit. I així està tota la documentació. Vostè ha canviat. I vostè li va fer un regalet d'or al senyor Andrés Martínez, que va fer de l'aigua que no té la Ribera del Xúquer un gran negoci, com ja ho ha plantejat, en una embotelladora d'aigua. És una autèntica vergonya el canvi de posició del grup socialista. És una autèntica vergonya. I han llançat al FEM, sense reciclar, els 4 anys de treball intens que s'ha fet des de la Unió Europea, la Cristina Narbona, que va tenir una actitud correcta i va ser secundada per nosaltres, davant la demagògia d'alguns. El que s'està fent en tot el món en matèria de gestió d'aigua, des d'Israel fins a Califòrnia, i que sí, ens porten al desastre més absolut en molts temes i vostès els acompanyen. Ara els acompanyen vostès en la deriva del Partit Popular en matèria ambiental. És una vergonya. Jo no acompanyo el Partit Popular, no. Jo defenso els interessos del poble valencià davant Zapatero i davant la humiliació dels pressupostos generals i la financiació autonòmica. I ara la nova humiliació en matèria hídrica. Sí que defensa el poble valencià. El que no es pot tolerar és que vostès canvin de posició perquè un secretari d'Estat hagi decidit el que ha decidit. Vostès tenien que haver sigut coherents, i defensar la Ribera, l'aigua i el Vinalopó. No són coherents. Vostès han entrat al joc del Partit Popular.
I això és una vergonya. I això és una autèntica vergonya, perquè vostès van a continuar a donar en aquest transvasament aigua per a que continuï un model de destrucció del nostre territori en la construcció dispersa. I vostès han sentenciat de mort als llauradors del Xúquer i del Vinalopó, que tindrà prioritat les grans constructores per a aquesta aigua bona que no té el riu Xúquer, i vostès han entrat, mira com es riuen els del Partit Popular, si és que vostès han picat el parany que els ha plantejat el Partit Popular. Senyor Morera.